Diu que si t'imagines que ets un peix, no tens mai reuma. Perquè els peixos sempre estan submergits a l'humitat i no els passa res. Més humitat que l'aire tenen els peixos, ja no. Els barcelonins haurien de ser una miqueta com un peix, perquè sempre hi ha molta humitat en aquest país. Que sí. Bé, això són consells de metge dolent. Bé, a veure si ens situem. Avui voldria explicar una miqueta dintre del que estàvem plantejant últimament de la visió aquesta de conjunt, la visió completa de l'univers, ressaltar uns aspectes que ens aniran molt bé perquè després a cada un dels nivells podem veure tot el desplegament de les 26 àrees. Perquè si no, doncs dona la impressió de que aquestes 26 àrees només s'apliquen al nivell humà, inclús al nivell humà psicològic, i no va bé per tot el de més. I ens interessa desplegar-lo tot, el model, perquè així es pugui usar també en plenitud. I aleshores, una de les coses interessants és que en aquell esquema que havíem fet al principi sobre el desenvolupament dels éssers, més o menys així, simplificat una mica, doncs dèiem que aquí posàvem el temps i aquí posàvem el creixement organitzatiu, l'organització, diguem-ne. Organització. Bé, també dèieu que seguint en el temps hi havia doncs éssers més elementals que no evolucionen, que no es compliquen, i en canvi altres que segueixen pujant, diguem-ne. Suposem que aquí sigui avui, el dia d'avui. Bé, aquests més antics, més elementals, no solament no han crescut en organització, sinó que n'hi ha molts. És a dir, a mesura que passa el temps, doncs augmenta la quantitat d'elements que hi ha. Per altra banda, diguem-ne, de mida, són molt més petits els primers que els més amunt. És a dir, si aquí agafem, per exemple, els àtoms, són més petits que les molècules. Si agafem els protons, són més petits que els àtoms. Si agafem els electrons, són més petits que els protons. I amb unes dimensions que es fan fent cada vegada més petites, evidentment, a la baixa de baix. I en canvi, aquestes unitats, cap amunt, cada vegada són més grosses, físicament. És a dir, una cèl·lula és més grossa que una molècula, un pluricel·lular és més gros que una cèl·lula, i entre els pluricel·lulars comptem nosaltres, i la col·lectivitat humana, les col·lectivitats humanes són més grosses que els individus, o sigui, que anem veient i creixen. Aleshores, aquí es fa una barreja dintre del camp de la gent. El tema de que cada vegada són més grans. El tema de que, fixeu-vos que aquestos d'aquí, cada vegada, és a dir, dels més antics n'hi ha molts més. És a dir, en l'univers hi ha molt més protons que persones humanes, per exemple, que individus, no? És a dir, que aquestos aquí n'hi ha molts, aquests n'hi ha una mica menys, aquí menys, i aquests n'hi ha pocs. Inclús, doncs, de col·lectivitat humana, si agafem el conjunt dels homes, doncs n'hi ha una col·lectivitat que és la Terra, i no sabem si n'hi ha més, potser sí que n'hi haurà més, però comparat amb el número d'àtoms i de molècules, etc., és ridícul, no? És a dir, que quan més avall són més petits, quan més dalt són més grossos. Quan més avall, n'hi ha menys. Quan n'hi ha més amunt, n'hi ha menys. I després, doncs, uns són més antics, els són més moderns. Tot això, diguem-ne. Ara tornem una mica enrere, abans de tirar endavant. Fixeu-vos que cada un d'aquests nivells, que els vam definir fa dies, no? Aquests diferents nivells, els hem agafat amb un criteri. El criteri era que el nivell superior està fet d'elements del nivell inferior. Aquest criteri és un criteri molt mecànic. És a dir, aquest criteri és un criteri de muntatge, és un muntatge fet amb peces dels elements inferiors. No?
i aquest criteri és un criteri molt científic-mecànic. Però no tots els muntatges que es fan amb elements inferiors són viables. I no solament això, sinó que només alguns passen a funcionar, a ser viables. I una de les coses que ho explica o que justifica això és que passa molt temps, és a dir, els més complexes, que són els més amunt, són els últims que apareixen històricament. El qual vol dir que han hagut de passar molts mils d'anys perquè aparegui un muntatge viable. És a dir, els més complexes són els últims, els més joves, per dir-ho d'alguna manera, en l'univers. Bé, la distinció entre muntatge i organisme és important. És a dir, nosaltres no podem muntar peces un arbre. Per tant, un arbre és una cosa molt especial. Evidentment que és un muntatge. Un muntatge en el sentit que té parts que es poden desmuntar. El que hi ha no és, potser és un desmuntatge, un desmuntable. Un muntable no sé si ho és. És a dir, no es podria dir ben bé que és un muntable. Sinó que més aviat és una cosa que ens la donen muntada d'una manera bastant misteriosa i bastant complexa. I nosaltres l'únic que podem fer és desmuntar-la, cosa que fem a dojo. Per exemple, anem a Bòsnia i veurem com es desmunten les persones, no? I les col·lectivitats. Bueno, hi ha altres coses, els animals i les plantes i mil coses més, amb els bombardejos i amb totes les coses que hi ha, per com es destrossa tot allà. Aleshores, nosaltres els homes sabem fer muntatges, muntem coses, una cadira és un muntatge. Però la cadira, on la posaríem en aquesta escala? Si, on la posaríeu vosaltres, una cadira, per exemple? No sé si voleu que repassem, perquè no, no us en recordeu, potser aquí ho veureu clar. Aquí dèiem, que sé jo, per dir-ho d'alguna manera, dèiem el friometre. O si voleu vosaltres, món subquàntic, o si voleu vosaltres, camp unitari, o bé com vulgueu. Aquí en dèiem fotons. Aquí en dèiem leptons, que eren els electrons. Aquí en dèiem hadrons, em penso que en dèiem. Hadrons. Aquí en dèiem nuclis. Aquí en dèiem àtoms. Aquí en dèiem molècules. Aquí en dèiem cèl·lules. Aquí en dèiem metazous. I aquí en dèiem col·lectivitats o societats, digueu el que vulgueu, societat. Bé. Doncs una cadira on la posaríeu aquí? Com un objecte? Sí, sí, un objecte cadira. Sí, on la posaríeu? Entre molècules i cèl·lules. Entre molècules i cèl·lules. Molècules. Són mortes, ja. Bé. O sigui, posaríeu... En realitat són molècules. Tu dius entre molècules i cèl·lules perquè hi ha fusta, suposem. I la fusta ve del vegetal, no? I està molt bé, això. Oi? El que passa és que és mort. És una estructura morta, ja. Però que si no hi ha el vegetal per fer-la, no la tindríem. Per tant, com a mínim ha passat per cèl·lula. I si de cas s'ha retornat a molècula, però són unes molècules muntades en molt especial. Bueno, doncs deixem-la per ahí, no? Ara, fixeu-vos, per exemple, que una cosa és la molècula. Una altra cosa és, si poguéssim mirar per un microscopi, veure una molècula movent-se i vivint, diguem-ne, vivint, vull dir, actuant. És a dir, la imatge fenomènica d'una molècula, una cosa és la imatge fenomènica d'una molècula, una altra cosa és l'objecte molècula, amb què, com està feta, com està muntada, en què consisteix. I una altra cosa és una cadira. No és cap d'aquestes dues coses. La cadira està feta de molècules. I a més podíem distingir aquesta cadira que estic veient ara, que estaria en la línia de fenòmens, i la cadira, el ser cadira, que estaria per aquí. Oi? Aleshores, anem a entrar un poquet. Fixeu-vos que ens estem movent en el terreny de les molècules. A veure si aquí està molt brut aquesta pissada, l'hauríem de tallar algun dia. Bé, doncs aquí posa fenomen i aquí posa objecte. A nivell 6, que és el de les molècules, suposem que siguin molècules, deixem prescindir de que hi hagi fusta per aquí. Doncs
A nivell de molècules, si jo veiés una molècula, tindria el fenomen molècula. Però no les veig, les molècules, precisament perquè estan molt avall, i són molt petites. I només veig amuntegaments enormes de milions de molècules, que són les coses. Doncs, aquí hi hauria el fenomen molècula. I aquí hi hauria l'objecte molècula, un objecte que és la molècula, que és independentment de del temps, és dir, és una estructura especial. D'acord? Aleshores, perquè us acostumeu i perquè sapigueu usar les coses, a mesura que anem baixant cap aquí, o si voleu vosaltres el res pujant, que ara estàvem parlant baixant, doncs a mesura que anem baixant cap aquí baix, passem d'un fenomen individual del nivell gastràctic a el conjunt de tots els fenòmens del nivell gastràctic. I aquí el nen petit, per exemple, quan mira, no veu les coses aïllades, veu les coses interconnectades. I això podríem dir és el panorama general que hi ha davant dels nassos. I com que estem dividint en nivells, seria el panorama molecular. És a dir, això que tenim aquí davant, com a coses, com a coses materials. De fet, jo, tot veient en aquest moment, tot el que estic veient jo ara en aquest moment, no puc negar que són molècules. Ara, les molècules que veig aquí estan totes entre elles interconnectades, barrejades, etc. En canvi, quan jo aïllo una molècula, cosa que avui dia ja s'ha aconseguit, ja s'ha aconseguit a través d'un microscopi electrònic en efecte túnel o el que sigui, doncs s'ha vist molècules una per una. Doncs hem arribat al fenomen molècula. Però normalment, quan jo parlo de fenòmens moleculars, parlo d'això, del que veig així. D'acord? I per tant el fem junts. Aleshores, per aquí, per aquesta banda d'aquí, aquí tindríem l'estructura molècula, no aquesta molècula que jo veig en el microscopi, sinó la molecularitat, l'estructura abstracta de molècula. Abstracta vull dir genèrica, més que abstracta. La puc veure a base de ciència i a base d'observació cada vegada més carregada de detalls. I l'explicació la tindrem aquí. Però quan baixo cap aquí, no penso en una molècula, sinó que penso en associacions de molècules cada vegada més grans, fins que pràcticament aquí estic en l'univers sencer, considerat com un univers molecular. M'explico? Per tant, baixant d'aquí cap aquí, doncs, i és la cadira. La cadira no està aquí, la cadira està per aquí. A més, si parlem de cadira, tindríem de venir cap a la tècnica i cap a la ciència i cap a la lògica, perquè és un muntatge tècnic, etc. No? Però, si voleu baixar recte d'aquí cap avall, aniríem a parar d'una molècula a una, per exemple, un mineral, una roca, una pedra, que són ja coses naturals, oi? Aglavades naturalment, però que són moltes molècules. I anant més gros, aniríem al planeta Terra, per exemple, o aniríem al sistema planetari, o aniríem doncs, al sistema solar, etc., les estrelles, etc. El que passa que les estrelles sembla que no són moleculars, és a dir, que són d'un nivell més baix. Són només hi ha nuclis, les estrelles. No sé que no són ni àtoms. Per la part externa, potser a la corona hi ha alguns àtoms, són llocs més freds, diguem-ne, de l'estrella. Però normalment el que veiem doncs, són o nuclis atòmics o coses inclús més fines, és a dir, protons, neutrons i radiació, sobretot molta radiació, la d'estrella. M'entenem que ho vull dir? Però vaja, és a dir, una estrella o un planeta, si voleu vosaltres, és un munt enorme de molècules. D'acord? Els munts tenen un tractament totalment diferent dels individus. O sigui, i això és molt important.
com que nosaltres estem acostumats a veure els nivells més baixos en forma de grans amuntegaments, tenim la tendència a dir que no tenen llibertat, que no tenen, que són molt previsibles, que estan sotmesos a lleis inexorables, etc, etc. Que són morts, en matèria. Però fixeu-vos que aquesta noció de matèria inert, és a dir, sense l'art de la vida, sense, ja no sé, mira, a veure, cal per aquí, doncs, sense tota la part d'aquí darrere que hi ha i subjecte i tot això, tot això ho retirem a la matèria. I estem acostumats a entendre la matèria sense subjecte. I no sé quants d'aquí, fora dels que ja feu cursos llargs aquí, podríeu acceptar que una molècula tingui jo. No sé si ho podríeu acceptar. Però fixeu-vos que mai ens hem trobat amb una molècula, per exemple, a les Rambles. I per tant, dir que les molècules no tenen jo és tan gratuït com dir-ne que en tenen. Perquè mai no l'hem saludat i mai sabem què fan una a una. M'explico una cosa que vull dir. Les molècules sempre les hem tractat amb uns. I amb uns, a més, moltes vegades terriblement desordenats. Perquè ara, així com ara estàvem parlant dels individus, ara parlarem dels munts. De quines classes de munts, de muntegaments que hi ha. No? Voleu dir que doncs, un estadi de futbol no és un munt de persones i es comporta d'una manera terriblement legal, en el sentit de que quan entra la pilota tothom diu gol, sense res, i la gent doncs, es massifica. No, no és cert que les estadístiques econòmiques d'un país doncs, calculen les persones numèricament, quantitativament, i diuen, doncs, necessitem tants milions de plàtanos importar una importació xoc perquè si tal, perquè la gent compra i no sé què. És a dir, i pujarem, doncs, per aconseguir augmentar el consum intern del país, començarem a baixar els preus. És a dir, que vol dir que la gent sempre obeeix. És a dir, que no pot ser que el Banc d'Espanya faci una jugarreta d'aquestes i la gent surti per una altra banda. Us ha passat alguna vegada, per exemple, estar a la Diagonal als 12 del migdia i que no passi cap cotxe durant 2 minuts o 3? Tothom va lliure, no obliguen a passar per la Diagonal. I no sé, sempre passen cotxes. El qual vol dir que també els homes, quan s'amunteguen, també són bastant regulars. D'aquí deduir que l'home no té llibertat, no té esprit, no té subjecte, no té res, es podria deduir amb el mateix argument. Sobretot tenint en compte que quan tractem molècules tractem amb mils de milions, i quan tractem amb uns d'homes només tractem amb algun milió. M'explico o no? I per tant, si ja quan apareix un milió d'homes junts ja comencen a aparèixer regularitats i mecanicismes, si en comptes d'un milió hi haguessin mil milions, encara apareixerien més. I podríem dir, no hi ha llibertat. Ara bé, algú us ha obligat a passar per la Diagonal als 2 del migdia, alguna vegada? No. Això ho vam passar per l'àrea. Què? I que és molt casual passar precisament als 2 del migdia per l'àrea. De fet, sempre passen cotxes. Sempre. I a més, no passen amuntegats. O sigui, algunes vegades s'embussen. Però s'embussen fins a un cert límit, no queda col·lapsat. Oi? Perquè és que hi ha gent que té molta vista i diuen bueno, als 2 del migdia passa molta gent, però jo dono la volteta i s'escapa per una altra banda i fan coses, tothom fa el que pot, etc, etc. No? Però juguen amb les regularitats, però doncs jo recordo agafar un taxi i em diu per on vol passar? Digui, vostè és el tècnic del carrer, jo no. Vostè sap quan els carrers estan oberts o quan estan tapats, no? Diu, no ho cregui, no ho cregui, no hi ha manera de trobar una llei, em diuen els taxistes. Diu, no hi ha manera, perquè un dia et penses que no hi pots passar, i en canvi un altre dia et penses que sí i no pots passar. No obstant, doncs, hi ha unes regularitats creixents a mesura que es van fent els munts més grossos. D'acord? Aquestes regularitats poden ser de datos històrics. Jo li explicaré, per exemple, per les compres. Les copes? Les compres. Ah, compres. Ah, és a dir, que imagina vostè que té 4 articles, i l'article número A, tothom li demana aquest article número A, i el número C ningú li demana. Això acostuma a passar. Sí, pot passar. I en canvi, a mesura que tens experiència, saps que te'n demanaran tants del tipus A, tants del B i del tipus C, que en demanen menys per aquells no fer tant. Però ell es fa una regularitat. Hi ha una regularitat, amb els compres s'ha de tindre una gran experiència. Sí. Per pel que va a gènere, diguem allà que no té sortida, sobre les compres efímeres, per exemple, que són
això. Que només serveix que un període de temps curt. De sobte, curt pot canviar. Sí, sí. Concretament, per una circumstància externa, canvi de moda o altres coses, pum, canvia de sobte. O sigui que aquestes regularitats no són indefinides, diria jo. Bueno. Jo, amb totes aquestes introduccions o totes aquestes consideracions, el que anava era a què? Aquí afirmem nosaltres, com a hipòtesi de treball, que quan comença un nivell, no tal com els veiem ara, això és avui, sinó quan van començant aquí que comença un, aquí que comença un altre, aquí que comença un altre, no? Va precedit qualsevol moment d'aquestos, d'aparició d'una novetat, diguem-ne, va precedit d'un període molt llarg d'acumulació quantitativa d'elements dels nivells anteriors. Així, aviam si ho entenc, una acumulació quantitativa propicia un nou element. És a dir, prepara el camí per un nou element. És a dir, aquesta, o prepara el camí per un nou aquesta element. Acumulació quantitativa permet, és a dir, és signe de l'estabilització d'aquesta novetat. Aquesta anirem a la novetat A i aquesta anirem a la novetat B, no? Aquesta és un nivell superior, aquesta. Doncs, aquesta d'aquí, en realitat, aquest dibuix fet ben fet, tindria de ser així i així. I aleshores l'altra novetat surt així, quan ja hi ha hagut una gran estabilització d'aquest. És a dir, l'anterior s'ha d'haver estabilitzat molt. I la seva estabilització, que vol dir, fixeu-vos, l'esbrega de dos sentits, Un, que és l'important, és l'intern. És a dir, que l'equilibri intern del nou invent, doncs, aguanti bé. Aquest és l'important. Si l'invent aguanta bé, doncs n'hi ha molts. Es reprodueix o s'augmenta o el que sigui, es repeteix molts. Aleshores hi ha l'estabilitat externa, diguem-ne. L'estabilitat del número d'individus, que cada vegada n'hi ha més. Estabilitat o creixement, si voleu vosaltres. Creixement màxim fins que ja no pot créixer més. Normalment creix a tot bé, fins que ja no pot créixer més. No? I una vegada s'ha estabilitzat externament perquè té una gran estabilitat interna, vol dir que n'hi ha molts, vol dir que s'imposen, vol dir que creen un clima. En aquest clima es juguen. I al jugar, doncs, es fan invents nous contínuament. Aquests invents es poden entendre positivament o negativament. És a dir, negativament vol dir que s'espatlla el joc. I positivament vol dir que millora el joc. No es pot aplicar també a les col·lectivitats humanes. A tots els nivells. Això val a qualsevol dels nivells. No? I aleshores, els mecanicistes, els materialistes, etc., diuen que per atzar, és a dir, per casualitat, doncs en apareix una que és la que serà la nova B. Aquesta nova B apareix una vol dir, pot aparèixer un sol individu. Puc explicar un petit d'anècdota? Que és que jo vinc ara d'una conferència d'algun que ha pujat a l'Everest, diu, sol a l'hivern i sense oxigen. Llavors, té una mica de relació perquè a l'Everest fa un par de dies no pujava ningú, fa 100 anys, després va començar algun. I ara ja van 300 o 400 expedicions cada any, ja s'han, diguéssim, quantificat. Sí, ja estan molt conegudes, està tot un mecanisme preparat i de sobte surt una novetat. Perquè allò ja és avorrit, ja és conegut. Entre parèntesis, s'ha omplert d'escombraries, han tingut d'escombrar. És que m'ha vingut a servir com a exemple de que la novetat apareix quan l'altre ja està consolidat. Exacte. I llavors ara ve un que el que fa a l'hivern, sense oxigen i sol. Va, era una mica per si servia com a exemple. És a dir, que la novetat apareix sobre la consolidació del nivell anterior, i aquesta consolidació no és només consolidació interna, subjectiva, sinó també objectiva. I no solament, doncs, és a dir, subjectiu, bueno, el subjectiu ja en parlarem ara dintre d'un moment. Primer, es consolida objectivament com a individu, és a dir, és la seva estructura interna, però el d'interna no vull dir subjectiva, vull dir objectiva, és a dir, la seva estructura, que és el que seria el nivell que en diem objecte. Aleshores, doncs hi ha un augment d'objectes d'aquestos. I això és el que en diem signe. És a dir, quan diem signe vol dir l'univers sencer, oi, que s'omple de sers d'aquestos. Aleshores, aquests sers, doncs, cada un juga amb els altres, amb la resta de l'univers que hi havia per sota, etc, etc,
i fins que apareix una estructura nova. I aquesta estructura nova, que n'hi apareixen moltes, però moltes es perden perquè no s'adapten bé, perquè no resulten, perquè no són bones, el que sigui, o són inestables, o no són prou encertades, el que sigui, fins que n'hi ha una que sobreïix, oi? I que és nova, en el sentit que parlem nosaltres, perquè doncs, està feta d'elements anteriors. I diguem-ne, és l'única combinació nova, oi? Que l'única combinació d'elements anteriors que és estable, única o no única. Perquè, per exemple, quan jo us poso aquí, que si el pas de cèl·lules a metazous, hi ha cents i mils i mils i mils de models diferents de metazous. Per tant, segurament de les primeres cèl·lules, això ja en parlarem després més endavant, no? Doncs es van fer els primers metazous, que serien uns molt senzills, es deien volvox, eren unes algues, oi? Que sembla que es deien volvox. Bueno, doncs aquesta va ser la primera solució, que va ser estable. M'enteneu? Que per tant ja va saltar aquí. Però després hi ha hagut... Això, aquestes branques són molt simplificades, eh? És una cosa super complexa. No? Igual podríem dir de molècules de cèl·lules. De cèl·lules hi ha procariots, eucariots, dins dels procariots hi ha... A més hi ha uns intermitjos que són els virus, oi? Però els procariots són totes les bactèries, no? I les bactèries n'hi ha una merda d'espècies i gèneres i tal, igual. Enorme dels eucariots, hi ha les algues que també... És cert el que va dir l'altre dia el professor de Biologia, que va dir que des del misteri geològic, diguem el que és terra, fins a l'aparició de la vida, hi ha una separació inexplicable. Llarguíssima. I que avui dia inclús s'han fet, per exemple, cèl·lules o proteïnes, però s'han quedat siguin cèl·lules i proteïnes, no s'han reproduït. No, cèl·lules no s'han fet cap. Bueno, proteïnes, sí. Proteïnes, o sí, una substància aparent, nuclèics. Una substància aparentment viva, però no s'han reproduït. I va dir que la primera aparició de la vida va ser amb els virus i les bactèries. Sí, sí. Va dir ella, eh? Sí. I en parlarem d'això més calma, més endavant, eh? Ara també estem parlant una mica genèricament. És a dir, no us penseu que cada salt dona un model únic, sinó dona variacions immenses de models. Eh? I coses intermitges que hi ha, etcètera, a nivell humà, per exemple, d'individu humà a col·lectivitat, hi ha la família, el barri, el municipi, la comarca, etcètera, etcètera, les nacions, mil formes d'associacions espontànies, hi ha coses professionals, hi ha sectorials i de tot, és a dir, hi ha empreses que també són col·lectivitats, no? Hi ha mil coses, mil experiments, no? I uns més estables que altres, eh? Per exemple, el model imperialista, els grans imperis imperialistes, no hi ha hagut cap que s'hagi aguantat indefinidament. Tots cauen, es formen i cauen, no? Ja no diguem que també les famílies hi ha de tot. Hi ha famílies que s'aguanten i famílies que no. El model de família vigent actualment, la institució familiar actual a l'Occident, és bona, és estable, és encertada, vull dir, aquí hi ha molt a dir, no? Però vull dir, s'està experimentant, no?, contínuament. Doncs, per tant, fixem-nos, queda ben clar, em sembla a mi, que una cosa, diguem-ne, és l'estructura individual i una altra cosa és l'amuntegament d'això. L'amuntegament prepara estadis futurs, però en si mateix l'amuntegament fa desaparèixer el que ara parlarem, és a dir, totes les indeterminacions i tots els problemes aquests, oi? I la llibertat, tot això se queda tot camuflat sota una capa, diguem-ne, de llei i de mecanicisme. I això és el que Occident ens ha ensenyat de les etapes anteriors a l'home, les hem vistes molt mecàniques, no les hi hem reconegut consciència, per exemple. Bé, aleshores, jo us dic aquí que per saber si n'hi ha o no n'hi ha de consciència, un s'ha d'encarar amb l'individu, no es pot encarar amb un amuntegament. Aleshores, doncs, distingim. Primer, els individus, que de moment els podem mirar externament com a objectes, l'individu objecte. Tots els individus tenen un cos individual. Aquest cos individual és una estructura objectiva. Els àtoms tenen una estructura objectiva, les molècules tenen una estructura objectiva, les cèl·lules tenen una estructura objectiva estudiable per microscopi, etc. Els metazous, el nostre cos humà, té una estructura objectiva, que els metges i els biòlegs l'estudien a la merda bé, i la societat té una estructura objectiva. Té un cos social,
que són les institucions, etcètera, i entre altres el dret, per exemple, no? Que marca com ha de ser, doncs, les estructures socials, polítiques, etcètera, no? Culturals i tot això, no? És a dir, existeix un cos de cada individu. Oi? Però fixem-nos quina diferència que hi ha entre el cos d'un individu fet, per exemple, que seria una cèl·lula, oi? Està feta de molècules, però no és un munt de molècules. No és un amuntegament de molècules, és una altra història. I aquesta distinció és importantíssima. Què ha passat allà? És a dir, les molècules van inventar, no? I se'n van anar a fer moltes, van començar a jugar entre elles. I de repente, pum, un dia, que va costar un horror, com dius, és de les coses que en la història de l'univers han sigut més llargues, és a dir, que s'han consumit més anys per descobrir la cèl·lula, diguem-ne, perquè sortís la cèl·lula espontàniament, no? Doncs va sortir la cèl·lula. Com va sortir aquesta cèl·lula? Bueno, avui dia s'està estudiant bastant aquest pas, de l'A a la B, diguem-ne, no? D'una cosa a la nova. I sol ser molt misteriós, és a dir, molt estrany, molt sorprenent, apareixen coses rares. Però de pronta, encara movent-nos en el pla estrictament objectiu, oi? Però aleshores, la part objectiva s'ha estudiat molt des del punt de vista de la ciència. La ciència, diguem-ne, està entre mig del fenomen i de l'objecte, i diguem-ne, el fenomen és tot el que es mou, el que es belluga, el que va canviar contínuament, tot el que és cinemàtic, és moviment, i que hi ha temps, i això és l'estàtic. I aquí, doncs, hi ha les variables dels fenòmens i les constants dels objectes. I aquí enmig surten les lleis, que les lleis lliguen constants i variables, i fan moviments, les lleis defineixen funcions, no? Moviments, però moviments controlats, i moviments controlats. Això, diguem-ne, és el que es fa per aquí. I ens hem acostumat molt a estudiar tota la capa, els nivells d'aquestos, només des d'aquest aspecte. En l'escola, quan ens ho han explicat, ens han explicat els organismes com si fossin muntatges, com qui munta un cotxe. No sé si vosaltres recordareu com s'explicava a les escoles, per exemple, el funcionament del cor. Doncs era una bomba aspirant i impel·lent, com una màquina, es deia, no? És a dir, la descripció mecànica dels cossos vivents, doncs s'ha intentat molt, i avui dia encara potser amb tota la química, tota la bioquímica i tota la genètica, etc., doncs hi ha una manipulació que és de tipus mecànic. D'acord? Ara, un no pot agafar un feix i posar-lo damunt de la taula i tenir-lo uns quants dies perquè se li mor. És a dir, es desfà perquè no està fet per ser així. En canvi, doncs, si un treu, doncs, que seria una peça del cotxe i la deixa damunt la taula, ja se li queda. Aguanta perfectament bé. Aquesta és la diferència entre un muntatge i un organisme. Els muntatges es poden fer mecànicament, però els organismes no. Allò que dèiem, es poden desmuntar però no es poden muntar. No sabem fer cèl·lules, etc. És a dir, costa muntar-los. I encara que en sabéssim, perquè és possible que s'arribi a saber de muntar una cèl·lula, l'única manera de muntar-la serà seguint unes pautes que encara no estem massa acostumats a seguir. De fet, una de les coses que més ha ajudat a partir del segle XX a entendre una miqueta això és la cibernètica. Resulta que s'ha anat descobrint la cibernètica, i en alguns saben molt bé com és, però potser perquè en tingueu només una mínima idea els que no sabeu de què va. Doncs, normalment la mecànica clàssica, quan Arquímedes i aquells van descobrir la politxa, els blanques, totes aquestes coses, no? Doncs hi havia una potència, oi, que vencia una resistència, això és la palanca. I aleshores, per tant, aquí hi ha una causa que fa un efecte, oi, que canvia. Això normalment necessita un punt de suport, oi, que deien, Exacte, donar-me un punt de suport i jo s'aixecaré la terra, no? deia el senyor aquell, Arquímedes. Bé, fixeu-vos que d'aquí han sortit, després en el segle XVII, XVIII, XIX, totes les màquines motors. El motor és una espècie de cosa que fa un efecte determinat. En el cos humà, per exemple, això són els muscles. Diguem-ne, és el cervell que mana el múscul d'una cosa i la fa. És la part aquesta. Però fixeu-vos que en el cos humà hi ha una retroacció. És a dir,
la cosa feta és observada pels sentits i els sentits avisen els centres nerviosos i musculars que es rectifiquin o que canviïn o que continuïn per la feina que estaven fent. I això, diguem-ne, és una espècie de mecanisme que va així. Un cotxe és això. Necessita el xòfer, el cotxe no va sol. Necessita un xòfer, necessita que li posi la llum i tal, i ell funciona. I qualsevol màquina de teixir, una màquina d'imprimir, una màquina del que sigui, doncs és una màquina de fer coses. Els robots actuals estan més sofisticats, però són màquines de fer coses. No? Però ara veurem la sofisticació aquesta, no? Aquesta sofisticació és aquesta fletxa que hem posat aquí. I això, doncs, ja en algunes màquines antigues hi era, però no se n'havien adonat que feien aquesta innovació. En un cas, per exemple, el rellotge. El rellotge no cal que sigui de pulsera, el rellotge de paret. Doncs té un sistema, una àncora i tal, que fa que el moviment que li dones es regularitzi. És a dir, que no es perdi, no es vagi perdent. I que sigui sempre igual. És a dir, que és una funció com si haguéssim d'autocontrol. Un termostat, per exemple. Sí, exacte, els termostats són això, no? Aquests que hi ha les estufes. Oi? Que l'estufa està encarregada de fer calor. Però aleshores aquí hi ha un sensor, aquí s'hi posa un sensor, que fixeu-vos que es diu la paraula dels sentits, és a dir, és el mateix que l'ull, no? Un sensor. Pues, un sensor que capta una cosa, que en aquest cas seria un termòmetre, que mira la temperatura que va adquirint, és a dir, l'efecte tal com es va produint. No? Llavors aquest sensor avisa que ara s'ha d'apagar perquè ja n'hi ha prou de calor. Llavors para, llavors aquest senyor ja no fa això. Llavors això es comença a refredar. Al moment que es refreda prou, el sensor torna a avisar de que s'engegui. I aleshores va sol. Fixeu-vos que, no sé si us n'adoneu, que això una miqueta és com Espanya, perquè ja no necessita per l'home. Va sol. Però de sobte, això s'assembla a un home ja, perquè té muscles i té sentits. I aquí potser li faltarà una cosa misteriosa que és el cervell de la llibertat humana i tal, però des d'un punt de vista estructural, des d'un punt de vista objectiu, és una cosa autònoma. Això, els cibernètics, aquesta autonomia, en diuen llibertat. No sabem si la mateixa llibertat dels metafísics i dels religiosos, no sabem si és la llibertat espiritual o el que sigui, però ells en diuen un grau de llibertat i ells fan una espècie de magnitud, que és la magnitud llibertat. I diuen, aquesta maquineta cibernètica té 5 graus de llibertat, aquesta en té 18, aquesta en té 37. Feien unes tortuguetes famoses, les tortugues. I la llibertat seria la capacitat de regular-se. Sí, sí, d'autoregular-se. Capacitat d'autoregular-se. La capacitat d'autoregular-se. Bueno, això ho va descobrir un americà que es deia Norbert Wiener. Si algú li interessa, aquí tenim el seu llibre, que diu Cibernètica, és famós, el seu llibre aquest. Ho va descobrir, però ja us dic que es feia servir molt, Un altre exemple que sempre poso és l'exemple de la màquina de tren. És a dir, quan es va inventar la màquina de tren no se sabia la cibernètica, però la màquina de tren, com que hi havia unes rugues en el terreny, doncs quan pujava parava, no tenia prou gas i anava més a poc, i quan venia de baixada s'envolava, no? Perquè és clar que sempre entrava la mateixa quantitat de gas, no és cert que el maquinista estigués regulant-ho contínuament. I els anglesos que van inventar la màquina de vapor són molt puntuals i els agradava arribar a l'hora exacta i per tant volíem que veure-ho. No? Llavors es van inventar un sistema que controlava el de pressa que rodaven les rodes, les rodes mogudes per la caldera, per el vapor. Doncs controlava i llavors quan rodava massa de pressa tancava l'entrada de gas. I quan rodava a poc, obria l'entrada de gas. I llavors resultava que la màquina, a pesar del terreny era arrugat, la màquina sempre anava igual. I es regularitzava el consum. Exactament, també, exactament. I el maquinista es podia dedicar a llegir de veus. Li quedava temps per fer una altra cosa. Fixeu-vos que això que us acabo de dir, el maquinista li quedava temps per fer una altra cosa. És exactament el que us he dit, que quan s'arriba a estabilitzar una cosa d'aquestes, com si en l'univers hi hagués una energia, que una vegada ja no es necessita gastar, però no sé de coses, perquè s'han regularitzat, sobre temps, sobren energies, llavors es juguen i s'inventen coses noves. M'explico una miqueta, no? És a dir, una de les formes d'entendre la llibertat del cibernètic és la llibertat que adquireix el maquinista quan ja la màquina li va sola. O quan hi ha pilot automàtic amb un cotxe, amb un avió, no? El senyor,
el capital de l'avió, doncs ja no, no s'ha de preocupar, perquè ja és el pilot automàtic que es preocupa. Per tant, ell queda lliure per fer una altra cosa. Això és un augment de llibertat. No? Es va veient tot aquest procés. No? És a dir, fixeu-vos que avui estem analitzant tots aquests passos, eh, com es van fent. Aleshores, aquí apareix aquest circuit, que és un circuit bastant més filosòficament misteriós del que es pensa la gent. Eh? Perquè, primer que tot, s'ha capit la independència. Després, perquè ens havien educat amb un principi molt rigorós, que és el principi de causalitat, que tota causa produeix un efecte, que un efecte se li ha de buscar la causa. Eh? Molt bé, ja semblava que la causa era la reina i l'efecte era l'espau. No? Doncs ara resulta que es gira d'un revés la història. Perquè resulta que aquest efecte passa a ser l'amo i mana a la causa que passa a ser l'esclau, que faci el que ell vol. I per tant hem girat del revés el principi de causalitat. I això filosòficament és un terrabastall, eh? Girar-ho del revés. Això, per exemple, per fer-vos paral·lels, no? A nivell de col·lectivitats, sempre se'ns havia dit que l'autoritat s'ha d'obeir, però mai se'ns havia dit que els de baix han de controlar l'autodemòcia que es faria a partir de la Revolució Francesa, però comença a dir això. Doncs, la Revolució Francesa el que fa és començar a establir un sistema de retroalimentació del sistema social. És a dir, la democràcia és que hi hagi això, a més d'haver-hi això. Quan no hi havia això, l'autoritat aquesta venia de Déu. Eh? Francisco Franco per la gràcia de Dios. O Moisés que rep les taules de la llei del Sinaí. Enteneu? I la gent que allà ja aguantar i a passar-s'ho. En canvi, el moment que s'estableix això, doncs comença a ser possible, no?, que la societat sigui més estable. Per tant, fixeu-vos que això és un principi de val de la democràcia. No? Ara bé, és curiós fer una girada, és a dir, fer una derivació del que he parlat abans, que els francesos, que són, eren, vaja, no sé si ara ho sap, però en aquells temps eren uns senyors cartesians, és a dir, uns devots deixebles de Descartes. I Descartes era un matemàtic. I el senyor doncs, va introduir a França, és el pare del racionalisme, i va introduir a França un sistema de retroacció molt racionalista, que consistia en cada persona un vot. Aleshores, això és una cosa molt mecànica, molt mecanicista, és a dir, és una cosa per comptar piles enormes d'homes, però no per treballar una societat orgànica ben constituïda. M'enteneu què vull dir? Fixeu-vos que a partir d'aleshores, a França, que són uns 60 milions o 70, no sé quants són, doncs de sobte 70 milions enfront de l'Estat. Eh? Cada un vota, uah, s'ha dalt de tot. I com poden saber aquella gent el que convé de dalt i que estan tan lluny? I a més, amb la immensa veritat de gent, uns molt cultes, altres molt incultes, etc. És un mètode molt imperfecte encara de retroacció cibernètica. Bueno, després hi ha moltes coses més que podríem dir d'aquí que són interessantíssimes. Eh? Una d'elles, potser tenir-la en compte, és que hi ha dues classes de retroacció. La retroacció positiva i la retroacció negativa. Aquests exemples que hem posat, tant el del pèndol com el de la màquina de tren, com el de el termostat, són de retroacció que se'n diu negativa. Negativa vol dir que aquest senyor gira. És a dir, per exemple, la màquina de tren, quan va de pressa, frena. I quan va a poc, accelera. És a dir, que gira, o gira del revés, no? Però hi ha retroaccions d'aquestes que són positives. És a dir, que quan aquí augmenta, això fa augmentar més. Això augmenta, això fa augmentar més. I explota. Us posaré un exemple perquè veieu lo extensíssima que està la cibernètica per l'univers, no? La formació de les estrelles, oi? Doncs és feta, i dels planetes, etc., de tots els cossos celestials, hi ha uns granets de pols que poden ser nuclis, àtoms, molècules o grupets de molècules, etc., es van agrupant per gravetat. Oi? Aleshores, es van acostant uns amb els altres per la gravetat. Dos que passen a prop, molt a prop, per la llei de Newton, pum, s'ajunten. Però llavors resulta que ells dos tenien una atracció X, no? I gràcies a aquesta atracció X de cada un s'ajunta. Però el fet d'ajuntar-se fa que augmenti l'atracció sobretot de l'altre, perquè és doble. Enteneu? I llavors, el fet d'ajuntar-se gràcies a la gravetat, l'efecte
d'ajuntar-se gràcies a la gravetat genera més gravetat. I aleshores, si no hi hagués alguna cosa que ho arreglés, amb tants milions d'anys com han passat des de l'origen de l'univers, teníem tots fets una pasteta de decisions per la gravetat, i no ho estem. Però la gravetat porta al col·lapse. I per exemple els forats negres, o les nanes blanques, o les estrelles de neutrons, són casos de col·lapse, en què la gravetat al final s'ho ha menjat tot. Però teòricament, si no hi hagués alguna solució, que n'hi ha. Doncs en l'univers, doncs, la cibernètica gravitatòria portaria a que tot l'univers col·lapsés en un punt. D'acord? I com aquestes n'hi ha d'altres, eh? Això no sé si els metges ho dieu, els neuròlegs diuen aquí dintre, diuen la no sé què catastròfica, la reacció catastròfica. Però jo suposo que els metges us hi trobeu molt, de que certes malalties generen pitjor, i allò pitjor és un cercle infernal. Que tal cosa produeix tal, l'altra accelera l'una, l'una accelera l'altra, l'altra accelera l'una, i al final, bumba, la persona es mor. No? N'hi ha processos d'aquestos, i n'hi ha molts de processos d'aquestos cibernètics positius, que se'n diuen, positius perquè són els pitjors, són catastròfics aquestos. I en canvi els negatius, els que gira de revés l'efecte, aquestos són equilibradors. I avui dia es pot dir que la ciència dels objectes naturals és la ciència de la cibernètica, és la cibernètica general. I tots els sers s'equilibren entre ells. I a l'equilibrar-se hi ha el que hi ha. Per exemple, en aquest cas de la gravitació, hi ha la força termonuclear, que és una força diferent, ja ens la trobarem si tenim temps. Oi? I la força termonuclear és al revés que la gravitació, és expansiva. Llavors, només s'encén aquesta força quan està molt apretat tot, és a dir, quan hi ha molta gravetat. I a partir d'un moment determinat, aquesta gravetat, ella mateixa, genera la seva contrària, que és aquest, bueno, desvella, oi? Perquè les coses només tenen aquesta força, diguem-ne, termonuclear, que és la força que en diuen l'energia nuclear, no? Doncs, quan estan molt a prop, si no estan molt a prop, no, perquè la relació, diguem-ne, el quadrant de la distància, tot això és més gros que el de la gravetat, és a dir, tenen una proporció, necessiten estar molt a prop, és a dir, que decreix de seguida molt quan se separen una mica. Bueno, doncs resulta que gràcies a la gravetat es va concentrant i finalment arriba un moment en què ella té les condicions òptimes perquè esclati aquesta nova força. I aleshores, flames. I les estrelles aguanten mils milions d'anys. Una estrella pot arribar, de les que hi ha actualment, no que les que han passat, doncs durar 5.000 milions d'anys una estrella, en equilibri just entre la termonuclearitat i la gravetat. És a dir, l'univers era apagat al principi, es van anar fent aquestes coses de la retroacció positiva gravitatòria, que ara ja m'enteneu, no? Es van anar ajuntant nuclis, tots apagats, i quan arriba un moment de concentració gràcies a la gravetat prou gran, aleshores s'encén, i allò és una estrella. Ja hi era l'estrella, però era apagada, era fosca. I el que diem la llum de l'estrella és perquè l'estrella llavors rebenta, com si diguéssim. Però llavors al rebentar s'aparten i a l'apartar-se perd distància i llavors la termonuclear para, m'enteneu? I llavors torna a fer així i fins que agafa una mesura exacta en la qual ni s'escampa massa ni s'apilotona massa. Una explosió que veiem com una cosa rara és exactament igual que la concentració. És una altra, sí, sí. És una altra força, sí, sí, sí. Normal i corrent, sí, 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 que a nosaltres ens apareix d'una forma catastròfica, però no té cap importància. Exacte. Una bomba atòmica és totalment normal i corrent, sí, sí. Dins del món de la física. Sí, sí. El Sol és una bomba d'hidrogen, que és pitjor. És una bomba d'hidrogen permanent. I equilibrada. És a dir, la gravetat i l'explosió s'equilibren. Ja estan equilibrades, el Sol ens queden uns quants milers de milions d'anys més, oi? És a dir, que no tenim pressa, no tenim por de que ens desequilibri. Això, les estrelles desequilibren, està tot estudiat, tota la vida de les estrelles, etc. Però molt a poc.
Depèn, a més, de la mida de les estrelles. Les molt grosses desequilibren més de pressa i les més petites són molt més estables. Si el Sol és mitja, tirant a petita, i per això és molt estable. Si extrapolem aquesta idea de les dues forces, aquesta, la gravetat i la termonuclear, podríem pensar que l'univers està en aquest moment encara, sembla ser, amb expansió, i que per un moment que quedi estable, sí, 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 pot arribar a... Sí, sí, hi ha tota teoria sobre això. Sí, sí. Bé, però el que us he explicat de les estrelles us podia explicar de les cèl·lules, us podia explicar de les molècules, us podia explicar dels àtoms, us podia explicar dels cossos nostres. Nosaltres, per exemple, tenim una sèrie d'equilibris cibernètics interns, però divertidíssims, interessantíssims. Oi? L'home, així és com una tortugueta d'Ashby. Les tortuguetes d'Ashby són unes coses que vam mandar un senyor que es deia Ashby, un cibernètic, deixeble d'aquest del Bernard Wiener, oi? Que tenien eren unes maquinetes que feien córrer, com aquests joguets que corren, no? Així, no? Però aleshores tenien un sensor i quan topaven contra una paret, giraven. No? Es movien així. Bueno, aleshores, doncs, això és relativament fàcil de fer, això. Es posava un laberint i agafava una tortugueta d'aquestes i la posaven a l'entrada del laberint. La tortugueta anava ben així i anava provant i quan trobava un foradet es colava, no? I seguia avançant, topava, fins que si arribava amb un carreró sense sortida, doncs anava topant i anava buscant, fins que se'n sortia, tornava enrere, enteneu? Fins que se'n sortia, bueno, i així amb molt de temps arribava a guanyar, és a dir, arribava en el lloc que tenia d'arribar. Llavors apuntaven quantes hores ha tardat a descobrir la solució, no? Bueno, però resulta que això era una tortugueta tonta, aquesta. Llavors inventava una tortugueta que emmagatzemava memòria. I esclar, aleshores resultava que a la primera doncs tardava igual que a l'altra, però a la segona ja no. I anava més de pressa, anava saltant coses i tal, d'altres encara més, etc. I llavors doncs anaven augmentant la memòria i anava la tortugueta anava directa, anava sortejant totes les coses i aprenia el camí directe, no? No, però aquestes són les famoses tortugues d'Asby, que van arribar a tenir 5 graus de llibertat, no sé, un número X, no? El nostre cos humà té mils i mils i mils de graus de llibertat acumulats. I quasi podríem dir que quan l'altre dia jo us intentava definir aquesta coordenada i deia que era una coordenada molt difícil de definir, recordem la coordenada del progrés, diguem-ne, de l'evolució, no? En què consistia, vam dir que el tros podia ser doncs, el número de teixits que tenia un vegetal, el tros podia ser el grau de nervis que tenia, el més amunt tenia de ser el grau de cerebració, etc. No? I anar buscant criteris, doncs en realitat el criteri subjacent segurament més bo és graus d'equilibris cibernètics acumulats. I per la nostra tranquil·litat, quan veiem un robot d'aquest japonès que fan meravelles, que queda amb la boca oberta, ja podem dir que té 100 i nosaltres tenim 1.000. Mils i milions, potser. Això se'n diuen també circuits reverberants, perquè reverberen. O bé, també en diuen retroactius i també en diuen recursius, circuits recursius, bucles recursius. Tenen molta filosofia això, perquè penseu que, per exemple, en els nervis hi ha una neurona, oi, que té aquí el nucli i que té doncs, la prolongació aquella, oi, perquè passa la corrent i la rep d'aquí, no? Però resulta que aquesta neurona va parar amb una altra, que aquí ho rep d'aquí, segueix cap aquí, i això són els nervis, no? Però el millor, de repente, que hi ha una branca que fa així. Llavors, què passa? Hi ha una part d'energia nerviosa que se'n va cap aquí i una part que torna aquí. I llavors aquí hi ha un circuit reverberant, no? Que o reforça o depèn perquè hi ha inhibidors, hi ha estimuladors, no? I llavors hi ha, diríem, cibernètiques positives i negatives. Enteneu què vull dir? És a dir, fixeu-vos aquí quin joc hi ha, no? I a més a més, això es pot complicar enormement, és a dir, que hi ha circuits, etcètera, etcètera, i hi ha qui deia que la memòria no és res més que una ona que està donant voltes així, oi, sempre entretinguda aquí, que queda tallada per aquí, oi, i llavors es queda aquí, llavors recordar vol dir donar-li sortida, empalmar, perquè connecti, llavors surt aquella cosa que estava per aquí dintre, és un de les bases de memòria, que n'hi ha moltes de bases de memòria. Però, esclar, aquesta memòria es relaciona amb allò que us deia de les tortuguetes d'Ashby, no? És a dir, que aprenem coses, això és la base de l'aprenentatge, no? Anar tenint memòria de les coses. Per tant, fixeu-vos com són esquemes que es van repetint. A nivell no individual, sinó de grans munts,
també això és veritat. És a dir, avui dia s'està dient que G, no, diuen Gaia, la teoria Gaia, estan intentant demostrar que la Terra no és un apilotonament de molècules, sinó que hi ha molta més estructura interna, i aquesta estructura no és només un muntatge, sinó que és cibernètica. Que hi ha aquests equilibris automàtics i, de fet, doncs, la capa d'ozon i el no sé què, i allò, i les plantes, el CO2, és a dir, l'anhídrid carbònic, el diòxid de carboni, no?, que augmenta, que para, que puja, que l'oxigen, que frena, enteneu? Hi ha uns equilibris, oi? Aquests equilibris, diguem-ne, que es van descobrint, el cicle del carboni, el cicle del clor, el cicle de l'aigua mateixa, que estudiàvem de petits, no?, l'aigua que dona tota una volta, oi? El mar s'evapora, cau pel riu, s'aprofita, va parar una altra vegada al mar, és a dir, i és un reciclatge, tots els reciclatges d'avui dia de la ecologia, doncs són coses d'aquestes. Aquí jo us he presentat un esquema cibernètic molt senzill, que és aquest d'aquí, no?, que hi ha com si diguéssim una anada i una tornada només, però podria fer equilibris cibernètics complexes, no?, una cosa que dona una altra, aquesta dona una altra, aquesta dona una altra, aquesta dona una altra, aquesta dona una altra, etcètera, no?, fins a arribar aquí. I a més que aquesta bifurca cap aquí, aquí se'n fa una altra, m'entenen el que vull dir, és dir, això es pot complicar tot el que es vulgui. Una altra cosa curiosa és que aquests equilibris són externament estables, però internament són temporals, exigeixen temps. Perquè no es tracta de l'acció i la reacció del Newton, que és el que sabíem a l'escola. Sabíem que tota acció provoca una reacció igual i contrària, que són simultànies, és a dir, el dia que apareix una, apareix l'altra. En canvi, aquí hi ha una mica de temps. Primer passa això i després passa això. I aquest després és molt important, és a dir, que ens porta cap al fenomen i cap al món de lo temporal. És a dir, el mecanicisme tendia a ser molt, molt estàtic, oi? I aquí resulta que apareix una cosa que podríem dir temps intern. Perquè aquí dintre hi ha un temps, eh? Hi ha el moment d'aquí i el moment d'aquí. I aquest temps intern és rítmic. És l'hora d'això i l'hora d'això, són els ritmes. I tota cosa viva té ritmes. També és un altre signe de que la cibernètica dona pas a la vida, eh? A la vida, a la subjectivitat, a coses que, diguem-ne, la matèria no tenia tendència, la idea materialista no tenia aquesta tendència. És a dir, que fixeu-vos que no hem fet res més que estudiar l'objecte, eh? No hem fet cap cosa mística. Aquí hem fet una cosa molt mecànica, no? I no obstant, això ja és curiós. Bueno, avançant una mica més, perquè no acabaríem, eh? És a dir, penseu que es pot explicar tota l'evolució per cibernètica. Però ara, de moment, no ho fem. Ja, si de cas, anirem fent al·lusions a més que vagi sortint. Però una cosa curiosa, per exemple, que s'estudia molt a propòsit de l'aparició de la vida, que és el que tu plantejaves, i és una cosa encara més misteriosa. I és que sembla que en la vida va haver un procés tipus cibernètic, però que es va, per casualitat o per una altra cosa que ja parlarem més endavant, això, aquest mecanisme, i aquest mecanisme, es van produir cada un per la seva banda i van fer xac, i es van lligar tots dos. En concret, el tema de la creació química de proteïnes a partir de substàncies no biològiques, no, que podríem dir seria això, per exemple, i la creació de membranes, que només són lípids, no són proteïnes, són greixos, les membranes. És a dir, sembla que hi ha hagut casos de membranes sense proteïnes dintre i casos de creació, quan s'ha experimentat en el laboratori, en casos de proteïnes sense membrana. Això se'n diu la sopa d'Euparis, no em penso que se'n diu, i això se'n diu els coacervats, no, els coacervats d'Euparin, i aquesta és la sopa de Haldane. És a dir, això, per exemple, s'agafa un matràs, una olla, i es posa aigua, i dintre se li posa anhídrid carbònic dissolt, se li posa amoníac, se li posa unes quantes substàncies químiques. Llavors se li fa unes descàrregues elèctriques molt fortes, i apareixen aminoàcids, apareixen els començaments de les proteïnes. S'ha trobat això. I això és el que aquest senyor Haldane Audani li va fer dir que segurament en l'oceà primitiu que hi havia moltes més tempestats que ara, que hi havia una temperatura molt més alta que ara, perquè doncs, al principi la Terra era tan calenta que no hi havia aigua. Tot era vapor. I quan es va anar refredant l'escorça i va arribar a menys de 100 graus,
de 100 fins ara, que està a 30 o 20 o que sigui, o 10 o 0, doncs en aquesta baixada, al principi l'aigua era quasi bé bullint, entreu? Era aigua molt més calenta, i al ser molt més calenta permetia reaccions més fàcilment, perquè ja sabeu que escalfant un matràs d'aquestos les reaccions es fan més de pressa, no? Perquè hi ha energia que s'afegeix, les endotèrmiques. Doncs hi havia més calor, i a més hi havia moltes boires, moltes núvols, perquè tota l'aigua estava en forma de núvols, i llavors hi havia unes tempestats terribles, llams i trons i tot el que vulgueu, descàrregues elèctriques terribles, llavors deia ell que allà es va fer, en aquesta sopa primitiva, es va produir doncs, les substàncies doncs, de la gallina blanca. Doncs, això per una banda. Per altra banda, un rus que es deia Perín, em sembla que tenim aquí el seu llibre també d'aquest senyor, doncs va fer una cosa que se'n deia coacervats. És a dir, no sé com s'ho va fer, però feia una espècie de vesícules que tenien, diguem-ne, una membraneta que aïllava completament el de fora i que a més si injectava més líquid del que tenien es descomposaven en dos. Si és les membranes sense res dintre, bueno, res especial, no hi havia proteïnes ni res. És a dir, que va fer unes, és a dir, de fet, les membranes, el més elemental de les membranes és unes substàncies químiques que se'n diuen, no sé com se'n diuen, que tenen una cua que és que li agrada l'aigua i una cua així, o un cos que li agrada l'aigua i un cos que no li agrada l'aigua. És a dir, que això es barreja més amb una substància com l'oli i això es barreja més amb una substància com l'aigua. No sé, tenen un nom aquestes coses, no? I les membranes quasi totes estan fetes així. És a dir, tot de molècules d'aquestes, i posades així. La membrana és això, eh? Llavors aquí està el extern i aquí està el intern. Llavors aquí hi ha aigua i aquí hi ha aigua. I aquí, aquí hi ha un medi que és greixós. És com un oli, diguem-ne. Que no s'evoluciona amb l'aigua. Exacte. I aleshores aïlla això d'això. I aquí fa com una gota. I per poca diferència que hi hagi d'aquestes substàncies d'aquestes, aquí hi ha una aigua una mica diferent d'aquesta, diguem-ne. Amb una mica de tibis iònics i coses d'aquestes una mica diferents, no? Llavors això sembla que es pot produir per si mateix. Llavors es van enganxar les dues coses. Enteneu? És a dir, que al tancar-se, si per casualitat dintre es creaven proteïnes i coses d'aquestes, quedaven protegides de desfer-se, perquè igual com es veien es desfeien. És a dir, sueltes així per tot arreu, doncs les desfeien doncs, altres llamps, altres coses, és a dir, la introducció que sigui de coses que venien dels volcans, perquè a més el fons del mar era molt volcànic, hi havia molt sulfurs, hi havia àcid sulfúric, hi havia àcid clorhídric, és a dir, estava molt a l'intempèrie allò. A més no hi havia la capa d'ozon feta, i per tant venien radiacions d'aquestes còsmiques i ho destruïen tot una altra vegada, com els càncers es passa ara una mica, no? Etcètera, etcètera, vull dir, és complicat. Però vull dir, hi havia una gran inestabilitat. Llavors el fer aquest tancat allà dintre quedava més protegit. I sembla més que es feia amb les vores del mar, en llocs tranquils, no que hi havia grans onades i coses d'aquestes, no? Sinó que estaven amb tolls, oi? Etcètera. Bueno, total que això us ho deia per dir que de dues coses diferents se'n feia una de nova. I bueno, i així podíem anar dient coses d'aquestes. Això acaba a 9:15, eh? Acaba. Tenim encara una estoneta. Bueno, aleshores, diguem-ne, l'altra fase d'explicació és un problema que, mirat des del punt de vista objectiu, alguns, com Alfred Hoyle i altres, diuen que totes aquestes operacions posades a l'atzar, al joc de l'atzar, és impossible que s'hagi arribat amb el temps en què s'ha arribat. Sinó que dona la impressió de com si hi hagués algun finalisme, hi hagués alguna intenció, hi hagués alguna cosa d'aquest tipus. I a més, doncs, amb un grau extrem. És a dir, que la tradició prematerialista de que hi havia un Déu creador, etc. Doncs aquests senyors no en parlen d'aquestes coses, és a dir, des del punt de vista científic no en parlen. Però venen a dir que la base, diguem-ne, de tot això, hi ha intel·ligència barrejada. Hi ha intel·ligència barrejada. Això ha vingut sobretot impulsat pel tema dels quàntums de Planck. El tema dels quàntums de Planck
doncs ja us, em sembla que us ho vaig explicar l'altre dia, l'últim dia o el penúltim, no sé, doncs creen, no sé, estatueixen unes àrees d'indeterminació. Però aquestes àrees d'indeterminació no estaven en aquests nivells més grossos. Estaven al nivell 0, doncs del 0 a l'1, d'aquí a aquí. És a dir, era superpetit. Si abans dèiem que a mesura que anaves baixant cada vegada era més petit, el quàntum de Planck és tan petit que els altres queden massa grossos ja de seguida. En realitat, aquest, i inclús aquest, el 2, també hi arriba. Aquestos es poden dir que estan de ple en la mida, en el tamany, del quàntum de Planck. Aleshores, què resulta? Que aquestes entitats d'aquí, doncs, són radicalment indeterminades. I inclús són indeterminades de forma externa. Els elements individuals, fixeu-vos-hi, els elements individuals. I nosaltres els tractem sempre amb uns enormes perquè són les baixes de tot. I per tant han passat desapercebuts. Però resulta que tot el que ha sortit d'aquí. Aleshores, si una cosa és indeterminada, estàvem acostumats a pensar que era atzarosa. I l'atzar, segons el principi segon de la termodinàmica, dona més atzar. I cada vegada tot s'enreda més. És a dir, normalment, doncs, si deixes unes caixes d'impressor amb les lletres ben posades, si allà s'hi posa a jugar un gat o un gos o un nen petit o el que sigui, cada vegada s'enreda més. I més. No para cap obra de gent. Exacte. No, cada vegada s'enreda més. Aleshores, si aquí hi havia una àrea d'indeterminació, sembla que tot s'hauria d'anar enredant cada vegada més. I ha passat tot el contrari. És a dir, ha passat que d'aquí han anat sortint meravelles sobre meravelles. I meravelles cada vegada més inexplicables. I aleshores, això se n'ha dit, si el desordre creixent se'n diu creixement d'entropia, el creixement d'aquest ordre se'n diu creixement de negentropia. Negar l'entropia, se'n diu negentropia, que és la contrària. Avui dia també es parla, en comptes d'en termes d'ordre i desordre, es parla de temes de desinformació i informació. O de soroll i música, per dir-ho d'alguna manera. O sigui, soroll, coses no significatives, i informació, coses significatives, coses que serveixen per alguna cosa. D'acord? Ara, un altre tema que falta en model mental i que nosaltres el donem és que quan es planteja això en termes només d'ordre i desordre, és una polarització que fa que mai vegis l'esperit enlloc ni la llibertat, perquè en el desordre desordenat, aquest desordre que porta el desordre, aquest evidentment no es veu reinteressant, es veu una cosa més aviat negativa. Però amb l'ordre es veu una cosa positiva, però una cosa positiva que és mecànica. Enteneu? L'ordre és ordre, és una màquina, i llavors aquí tampoc hi ha esperit, no es veu l'esperit per enlloc. Però això és degut a que en el món científic dels segles XVIII, XIX i potser XX i potser fins ara, falta un tercer element que es ha quedat sempre bandejat, que nosaltres el tractem per la banda del noumen. És a dir, que nosaltres aquí, tota aquesta part d'aquesta la considerem necessitat. Aquesta part d'aquí, que hi ha lleis, la considerem necessitat. És a dir, que està... I aquesta necessitat pot ser deguda a grans números, com passa per aquí baix, a l'amuntegament de grans quantitats, o es pot considerar necessitat de tipus cibernètic, és a dir, estructures d'aquest tipus, no?, que expliquen d'una manera mecànica la pròpia que tenen robots cibernètics, no?, i aquestes pales que van seguint el blanc, una cosa d'aquestes que van soles, no?, i això podia ser una explicació, diguem-ne, de tipus mecànic, no?, doncs, encara que sigui més moderna que la mecànica clàssica, que la mecànica clàssica no es tenia aquest tros, no se li han compensat amb aquest tros. Això és un mecanisme, això d'aquí és tan mecànic com això. L'electrònica, de fet, l'electrònica en el fons probablement també té uns efectes mecànics a passar. Sí, és que l'electrònica també té uns efectes mecànics. I no inventen res. Per tant, estaríem en aquest territori. Aleshores, hi havia un territori que els científics solen menysprear molt, que és el territori d'aquí, el territori que, així com aquest està centrat en la ciència, aquest està centrat en l'art. I lo subjectiu. Però lo subjectiu només els científics clàssics ho entenien com el caprici. És a dir, què és un subjecte? Un senyor que és un capriciós, oi? Que fa el que li dona la gana contra la raó, contra el que s'ha de fer, que és la verdadera llibertat, deien els grans filòsofs, l'Aristòtil, el Kant, tots aquests venen a dir que llibertat vol dir seguir els dictats de la raó. Amb la qual cosa han matat la llibertat.
i ho deia, i el Hume també ho diu així explícitament, diu, és que si no, la llibertat seria llibertinatge, que és el que Tom i la Anna, el ximple, encara que sigui una cosa irracional i tal, i fixeu que estava en una espècie, diguem, de carreró sense sortida. Aleshores, aquí darrere queda el moment, exactament a mig camí dels dos, per l'altra banda de darrere, no? En aquest triangle que us vaig fer aquí, penso. Ara, en què consisteix llavors el moment? Que el moment es manifesta a través del subjecte i a través de l'objecte, que es manifesta cap al fenomen, a través del subjecte i a través de l'objecte. El moment no és que sigui ordre, ni és que sigui desordre, sinó que és un desordre creador d'ordre. Creador d'ordre. Això és importantíssim. Un desordre creador d'ordre, que és la negentropia. És a dir, fixeu-vos que això el Kant ho va dir, parlant, va ser el començament del romanticisme, i tots els romàntics ho diuen, que el geni crea geni. Però fixeu-vos que diferència hi ha entre estar sotmès a la llei, o ser llei, i crear llei. Quan es fa un quadre, un bon pintor, ell no segueix cap llei. Si seguís la llei, seria una màquina. Ell no segueix cap llei. Però el que crea és un cos, és una cosa, és un objecte, l'obra d'art. I per tant, analitzable. I per tant, se li poden trobar lleis. I normalment els estaticòlegs, aquells es diuen estètics, podríem dir estaticòlegs, són els mestres de descobrir les lleis. I quan s'han descobert les lleis, veiem molta gent que les copien i allò ja no és una obra d'art. Que veritat, això? Exacte. Per tant, són els que són tan genials, oi? Que són lliures, capriciosos i senyors que generen ordre. És genial, això. Un ordre inèdit. Exacte, inèdit. Ho heu entès perfectament bé. Bé, doncs, aleshores això es pot generalitzar, no només als artistes, als artistes profuns, perquè hi ha artistes artesanals, que empalmen amb la ciència, amb la tècnica, i llavors aquestos sí que només repeteixen coses, no? Però l'artista inspirat, és a dir, el geni, l'artista que està connectat amb el noumen, doncs aleshores aquest senyor és creador per l'altra banda, és a dir, per darrere del noumen cap a la metafísica, cap a l'objecte, genera cossos orgànics, estables, quan una obra d'art és bona queda, i tothom l'accepta. L'art han canviat molt al llarg dels segles, però va decantant unes obres que es guarden a museus i ningú se li ho pot reclamar-los als museus. És a dir, diuen, no, és que cadascú pensa el que vol, una obra d'art. Sí i no, perquè tots estem d'acord que hi ha unes grans obres d'art que no ens agradaria pas que es cremessin. D'acord, les conservem, la humanitat les conserva, no? Hi ha un cert consens en conservar. Algunes es discutirà, però altres al cap d'un temps ja no es discuteixen, ja queden. I a més queden totes diferents, que deies tu, inèdit. Inèdit, saps? Inèdit. Doncs, podríem dir que tota la naturalesa és això també. És a dir, que la naturalesa, el crear els individus, i el dir els individus vull dir aquests equilibris cibernètics, que avui dia se'n diuen sistèmics també, o el que tracta l'estructuralisme. És a dir, l'estructuralisme diu més que les estructures, diu que el tot és més que la suma de les parts. Està dient que apareixen unes coses noves cada vegada que es conjumina una cosa d'una manera original. I això ho fa la naturalesa, és una gran artista. I ho fan també no només els artistes, sinó els científics que inventen ciència. No els que l'expliquen, els que l'apliquen, sinó els que la inventen. És a dir, que sigui una llei del Newton o del Darwin o el que sigui, que no s'havia dit abans, i que no era deduïble del que se sabia abans, sinó que és una sorpresa innovadora, la correcció que fa l'Einstein del Newton, per exemple. Això és una obra d'art, és una obra creativa, una obra de tal, no? El punt de partida és el mateix, és el subjecte. Sí, sí. És una gran que va... I a més és el fons del subjecte, és el fons del subjecte, és l'ànima del subjecte. Subjecte, fenomen, objecte. Sí, sí, sí. Objecte, ciència, fenomen, objecte. Sí, sí. Sí, el que passa és que jo, el subjecte, mirat des de fora, mirat des d'aquí, veus? No és res més que un enigma. És a dir, el subjecte mirat des del fenomen és un enigma. És a dir, no sabem res més que això. És un enigma, que no el sabem explicar. Però aquest enigma s'hi connecta amb el noumen. Fa ordre per allà. És a dir,
ell per aquí treballa la matèria, remena, però per darrere li posa una ànima. Ha d'estar inspirat. Sí, sí, li posa un... I llavors crea el tot. Llavors crea l'obra. És a dir, el tot, és a dir, per aquí fa l'obra d'art part a part. Va pintant, va pinzellet, o hi va composant notes, etc. Però i li dona una ànima allò. Entonces, li dona una organització interna que s'aguanta i que queda. S'ha dit de moltes maneres en la història, però és fonamental. És fonamental això que estàs dient. És fonamental. És dir, que les coses no es fan amb amor, o no sé què, vull dir... Sí, sí. Llavors no és gens trivial aquest tema. Exacte. Que podem fer coses amb, socialment parlant, que no hi ha estima, no hi ha ànima, i és un desastre. Bueno, això és el que jo dic, per exemple, que ara que està de moda, la corrupció política. Doncs jo dic que la corrupció política és exactament igual que la corrupció del meu cos. Quan no hi ha ànima, el cos es corromp. I els alcaldes, o qui sigui, se'n cuida de l'ànima d'un ajuntament o no? Se'n cuiden del tot de l'ajuntament. Del cos social com un tot, més que la suma de les parts. O només es preocupen d'enllumenats, asfaltats, pressupostos, m'enteneu què vull dir, i tal, i tal, i anar fent oportunisme, que tot el que més està negat perquè són metafísiques i perquè són misteris i que són coses passades de modes obscurantistes, etc. Però és curiós que els antics, ja sé que per exemple, apareix una mica un poder que va recollir per tots. El cos ja era una harmonia, una obra d'art, o sigui, era una obra, però sí, sí, com a música, no com a, no com a, com a pur mecanisme, sinó com a música, i cada nota, cada té un sentit. Exacte, té un sentit en el tot. Té un sentit en el tot, eh? Sí, sí. Com el fetge, oi? Que no es pot separar. Oi? Com amb una molècula, amb una cèl·lula, bueno, amb una molècula igual, amb una cèl·lula li treus els que sé jo, doncs ja no me'n recordo com se diuen, l'àster, o li treuen les... ja no me'n recordo les parts que tenen, no? Bueno, què? Sí, no volia dir aquesta perquè és massa central, saps? Volia dir altres no tan centrals. Bueno, ara no se m'ho corre cap. Doncs... Què? Les mitocòndries, per exemple, no? Treus les mitocòndries i allò ja no va. És a dir, fixeu-vos que la gràcia d'aquests dels organismes autèntics és que tot és necessari i tot s'aguanta amb tot, oi? I ningú considera que és més que els altres. Aquí dintre del meu cos no hi ha cap vaga, oi? Dels peus per voler ser cap. És una situació favorable d'una obra d'art. O sigui, que tot està allò que estic estant. Clar. Això és perquè és no humànic, enteneu? Això és el que, des d'un punt de vista estructural, és a dir, aquestes organitzacions, aquestes estructures integrades, doncs és el que avui dia tindria de ser la metafísica. És a dir, la metafísica que empalma l'objecte amb el meu moment, la metafísica autèntica, tindria d'haver-hi metafísica dels electrons, metafísica dels àtoms, enteneu què vull dir? I que tots tinguessin unes estructures enteses orgànicament en aquest sentit unitari i harmònic que llevar-la. No enteses només com un muntatge utilitari per unes coses determinades, que també ho és, que també ho és. És a dir, l'objecte, oi? També per la vella ciència, tècnica, etc., és tot això altre, funcional, enteneu? Però li falta aquella altra cosa, que és el que li dona, jo quasi diria, l'eternitat. És a dir, el que li dona que s'aguanti, el que li dona la constància, és un equilibri intern que a més té temps intern, que és un temps diferent del temps extern. Té energia interna, que això els termodinàmics us diuen. Un sistema té una energia interna i una energia externa. Oi? I aquesta energia interna és entretinguda, és a dir, no es gasta mai a dintre. La vas tenint sempre. No? Tens energia, tens temps, tens espai, perquè és una estructura separada de l'extern. És a dir, és un altre món, diguem-ne, que es crea. No? I aquest món té la seva vida pròpia interior. Eh? I a més, dona la impressió, per el que tot això que tenia, que hi ha intel·ligència allà dintre, que hi ha llibertat, que hi ha tal. Això, algun filòsof, ho va dir, les mònades de Leibniz, Leibniz pensava les mònades d'aquesta manera. Eh? Però no ho va acabar de definir ni correlacionar amb el que la ciència donava. Entreu, això no era possible en aquell moment. I avui dia ja és possible fer-ho, ara volia dir una altra cosa sobre això. Però vaja, suposo que aneu notant que en qualsevol nivell es pot plantejar tot l'equador aquest. És a dir, llavors ja, perquè ja ho sapigueu, ho feu per vostre compte,
agafar qualsevol nivell, el més difícil, és el que us he explicat avui, penso que és donar tota la volta a l'Equador. El de dalt, la teoria, és el que estem fent aquí, és dir, trobar una teoria que expliqui totes aquestes coses, no? I que les doni raó. Recordeu que per donar raó d'aquí posa pràctica, la teoria aquí. Per raonar d'aquí no costa res, amb el principi d'una contradicció, que és el de la ciència, i segur que ens han ensenyat a l'escola. Per tot el més que hem dit avui, totes aquestes coses que jo he parlat de per aquí, el principi de totalitat, recordeu que l'havíem estudiat, el principi de totalitat, que és que cada part està en funció del tot, ens dona una integració unitària i harmònica, de tipus objectiu encara, perquè encara estem en la zona de l'objecte. No? Aleshores, per la banda d'aquí, per la banda de l'art, era el principi aquell que dèiem d'alteració. El principi d'alteració fa que cada cosa estigui connectada amb les altres i que per tant no sigui ben bé ella mateixa i que per tant hi hagi indeterminació i confusió. És el principi de la confusió de les parts, que és una confusió que de moment sembla negativa, però que és la base de l'art. És a dir, l'art, quan reprodueix una cosa, no la reprodueix igual. Per això ja hi ha màquines per fer-ho, vull dir, a més. Enteneu? Si no, el que fa és confondre, és canviar. Quan usa les paraules del diccionari, no les usa en el sentit convencional, sinó que les canvia de sentit i obliga a endevinar, és a dir, a convertir en enigma una cosa que era clara. D'acord? I aleshores, a darrere de tot, per la banda aquella mística i per la banda mítica i tot això, doncs hi ha aquesta espècie, diguem-ne, de geni, oi? Que crea ordre innovant, que hi ha ordre sorpresiu, que agafa, és a dir, desordena les coses a través de l'art per poder-les reordenar d'una manera sorprenent. I què s'entén això? És a dir, que és l'altre, és el principi de ubicitat. És a dir, que tot pot arribar a ser diferent del que era. Perquè el tot està en cada part. I per tant, cada part es pot transformar en qualsevol altra part. Això és el misteri de la creativitat. Això és crear. El crear vol dir sorprendre el personal. I sorprendre'l amb una cosa ben determinada. I el bonic de l'art és que, a més, és obra d'art. Hi ha obra, una obra objectiva. D'acord? Doncs una vegada assegurat això i vistos aquests principis, si es compleixen, ja només queda arribar aquí baix. Oi? Que en realitat no cal arribar, sinó que és el punt de partida. És a dir, la naturalesa ens va enviant al nostre estudi cada un dels nivells des del misteri original. Jo aquesta pràctica també l'equiparo. Sabeu aquells jocs que hi ha en els bars, que hi ha una bola que dispara, clac, i va donant voltes per tres anys. Bueno, doncs això a la pràctica és la sortida de la bola. Enteneu? És a dir, l'univers ens interpel·la contínuament, oi? En forma d'àtoms, de molècules, de cèl·lules, de no sé què, d'això, d'allò, altre. I després també n'hi ha primer confusa, complexa. I és tot un món, oi? I amb amor, i amb tot el que vulguis, no? Llavors nosaltres fem aquest joc, ens aclarim, i després, al final, quan torna la bola, al final, sumem, hem guanyat, hem perdut. No? Hem anat veure un element que seria, diguem-ne, el final, el balanç final. D'acord? Bueno, falten dos o tres minuts. Sembla una cosa important que ens va acudir, que és aquesta comunicació entre diferents nivells, entre diferents temps. Sí. Vull dir, on situaries a l'acte voluntari d'establir aquesta comunicació? Sembla que hagi d'haver alguna manera d'acte voluntari. Sí, sí. Sí, sí. Això... Per tant, pot ser d'un nivell més complex, com per exemple, no sé jo, comunicar-me amb un animal, que ha de poder comunicar-me, però també ell pot forçar-me a la comunicació i proposar com un... O sigui que aquesta cosa sembla molt sí, important. Sí, saps què passa? Que el model és tan complicat que jo faig talls. Cada nivell és un tall. I tu de sobte ara em preguntes, entens? No així, sinó així. Està molt bé això, eh? Bueno, a nivell objectiu hi ha tot aquest procés d'evolució que no totes les formes són possibles, sinó que hi ha una semiologia universal, és a dir, un tractat de les formes universal dels símbols, dels signes, no dels símbols, el semion és signe, i per això he posat signes aquí, oi? Que fa que no lliguin certes coses, per exemple, això que us deia, l'oli amb l'aigua no lliguen, en canvi lliga tal i qual, manté l'alcohol amb l'aigua, entens? És a dir, una vegada s'ha definit l'univers creant objectes, automàticament surten unes lleis de compatibilitat o incompatibilitat d'unes coses amb les altres. Això que en matemàtiques diem 2 i 2 no poden ser 7,
ni Déu ho pot voler això, perquè això és absurd, perquè si diem que dos és dos, que dos és dos, i que més és més, doncs forçosament ha de ser quatre. Si no, no lliga. És a dir, llavors canviem les formes perquè aquestes no valen. M'explico, és a dir, que hi ha tota una dinàmica externa, oi, que lliga, que això. I llavors, a mesura que es van creant, es van intentant conjuminar. Entens? Les formes per si mateixes, el xoc de formes noves amb la relació amb les antigues, va fent unes coses possibles i unes altres impossibles. Això per una banda. Però llavors tu el que et preocupa és una altra mena de camí. Això és el que tu dius, tu, que cal tancar els models, perquè... Que cal? Tancar els models, perquè no, hi ha moltes possibilitats, però no infinites. Exacte, sí, sí. No tot és... No tot és possible. Exacte, la gimnàsia, la gimnàsia i la magnèsia no lliguen. Sí, hi ha altres universos. No sí. I, bueno, però aleshores, per la banda oposada de l'objecte i de la ciència i del fenomen, que hi ha el noumen i el subjecte i la metafísica i tot això. Per allà hi ha una altra forma de comunicació que jo la reservava per explicar-vos el dia que ve. I llavors, doncs... Ja entraria amb aquesta pregunta. Tesos. Com que és més difícil, menys conegut a Occident i tal, doncs pensava treballar-lo una miqueta, que de fet alguna cosa ja us he dit en dies passats. Aquesta idea que has dit de el fet de que faci pensar que hi ha una intel·ligència, el que s'hagi produït, el que s'ha produït i hagi necessitat aquests tants de milions d'anys, així i tot, només es produeix a l'atzar, sembla ser que no pot ser, perquè hagués necessitat molts més anys, potser, per arribar a l'atzar. Sí. Explicaràs alguna cosa sobre aquesta intel·ligència? Sí, explicarem alguna cosa. Això també va lligat amb el que... Això és el que va lligat amb el que deia. Però jo crec que hi ha atzar, atzar autèntic, atzar del desordenat, sí, sí. Que hi ha, és a dir, que el fet de que doncs, t'aixafi un, que si caigui un totxo del sostre, és una obra d'atzar, és a dir, si tu ho haguessis sapigut no haguessis passat per allà sota. Entens? Potser t'hi vull perquè passaves. Bueno, però potser, no, potser. I que consti que per exemple Jung i altres diuen que tenim un sexe sentit per evitar això. Dic que és molt poderós, hi ha una altra cosa molt poderosa que fa que només els atrapi l'atzar les persones descuidades, les persones descurades, les persones que no són elles mateixes, que van boges pel món, i aquestes l'atzar les dona unes pregades que les deixa trolato. Però quan una persona va molt desperta pel món i desperta amb sensibilitat profunda, que és el tema aquest que deixo pel dia que ve, no? I que tu també toques, doncs inclús un s'escapa de l'atzar. Però l'atzar hi és, i sobretot hi és amb grans números. És a dir, amb grans números hi ha l'atzar i la llei, les dues coses apareixen en grans números. És a dir, depèn de la quantitat d'elements que juguin i de l'estructura que tinguin i una sèrie de coses, no? És a dir, sembla que els moviments... La necessitat, de fet, és creadora d'ordre? És que la necessitat és el mateix que ordre. És que per mi la necessitat i l'ordre és el mateix. És la necessitat. És el mateix que ordre. El mateix que l'ordre. És a dir, necessitat i ordre són sinònims per mi. Quan hi ha un atzar que va dirigir un fi, crea necessitat. És que un atzar no té fi. És que l'alimentar també ajuda. L'alimentar també ajuda. Bueno, però jo dic que més que és ordre, crea ordre. Crea ordre, no és ordre. L'ordre és la necessitat. És a dir, hi ha necessitat, hi ha atzar i hi ha llibertat. Són tres coses que defineixen un cercle, tres punts defineixen un cercle perfectament bé. I el que passa és que la gent no està acostumada a pensar en cercle, està acostumada a pensar linealment. Llavors només veu atzar, necessitat, i no sap sortir-se'n d'aquí, ni hi ha manera de sortir-se'n. O caus aquí o caus aquí. O ets un capriciós o ets una màquina. Entens? No hi ha tercer en discòrdia. No, i en aquest cas no hi ha llibertat. Clar, no hi ha llibertat. Llavors, com que ells la volen posar per algun lloc, la solen fer caure. Els filòsofs són una mica seriosos, oi? I gent d'ordre, doncs la posen en l'ordre. I llavors hi ha els Viva la Virgen, els Don Juan i els, com se diu, el Cyrano de Bergerac i tots aquests, que se'n van cap a l'altra banda. No? Que llibertat és Viva la Virgen. Escolta, tu és que jo crec que hi ha atzar. Que hi ha necessitat i que hi ha llibertat. I són tres coses diferents, les tres. I a més que cada una s'assembla a la veïna en alguna cosa. És a dir, la llibertat i l'atzar s'assemblen en que tots dos són imprevisibles.
la llibertat i la necessitat s'assemblen en que tots dos tenen alguna cosa a veure amb l'ordre, una com a efecte i l'altra com a causa. I l'atzar i la necessitat tenen en comú que tots dos són fenomènics, és a dir, que tots dos són aparents. És a dir, que en l'aparença veiem sobretot això. És a dir, que per tant és un autèntic triangle. Aparentment l'atzar sembla que porti a un indeterminisme, no? No, és indeterminisme. És porta a un indeterminisme. Sí, sí, és el mateix. Sí, sí, no. I l'únic que el fa determinar és la necessitat. Exacte, que és la llei. Per tant, si no et mous d'aquest dualisme, no pots sortir-te'n, és a dir, o determinisme i indeterminisme, o llibertat, o ordre i desordre, o necessitat i atzar. És a dir, està atrapat per aquest dualisme. Però és que la ciència, de fet, el que està lluitant constantment és per trobar ordre. Exacte, és per fugir de l'art. Però l'art va fent al revés, va creant desordre, va creant desordre. I ho va creant a base de matemàtiques, que de vegades és complex. Cada vegada la matemàtica s'acosta més cap al fenomen, que el fenomen doncs, té un element de desordre dintre d'ell, entens? Però amb el càlcul diferencial... Sí, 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 i avui dia encara més, amb totes les lleis sobre el caos, tot que diuen l'estudi de la complexitat, etcètera, tot això, doncs estan intentant arribar amb els fractals també, per exemple. El que passa que hi ha un moment que per la gent del poble, entre els quals em conto, Mira, un exemple molt bonic, no sé si ens allarguem ara, si voleu marxar, marxeu, que tingueu pressa, però per exemple, sapiguem per exemple la longitud de la costa de Catalunya. A veure, quina longitud té la costa de Catalunya? A veure, qui ho sap? Suposem que els manuals digui, què sé jo, doncs, mil quilòmetres, suposem, mil quilòmetres. Doncs, depèn, amb què el mesures? Agafes un metre, i comences a anar resseguint la costa i suposa que surt 1.000 quilòmetres. Però agafes un decàmetre i et surt menys. Agafes un hectòmetre i et surt més curt. Agafes un quilòmetre i et surt curtíssim, perquè només vas de cap a cap quasi bé. Entenem? Fas un trencat. I bueno, llavors agafes un decímetre i et surt més llarg. Agafes un centímetre i et surt més llarg. Agafes un mil·límetre i et surt més llarg. I així que vas baixant es va fent més llarg. I si arribessis al zero, seria infinita la longitud. I ara jo pregunto, quina és la longitud? Això és un dels fractals. Bueno, però fixa't, això és la primera part. Això ho diu l'inventor de la teoria del Mandelbrot. Diu que posa aquest exemple, no el posa en Catalunya, sinó que el posa en Escòcia, no sé on. És clar que és, que ens ha més sobrant l'art. Bueno, exacte. Però llavors resulta que llavors el tio ell inventa els fractals. I amb els fractals es fa una línia que està controlada matemàticament. Una línia. I aleshores aquesta línia està feta amb un dibuix, no dic d'un dibuix. Aleshores es descobreix que si la mires més en petit, amb una escala més petita, apareix el mateix dibuix en petit. Llavors la mires més petita i torna a aparèixer el dibuix més en petit. I amb això aconsegueixen fer resseguir la costa de Catalunya quasi bé amb els detalls que té. Perquè aquest sistema del Mandelbrot permet anar-ho fent a l'infinit, això de petit. I aleshores té una longitud exacta, però l'únic que no han aconseguit és fer-ho coincidir amb la costa real. És a dir, fan una meravella de precisió, és a dir, s'han inventat un truc matemàtic, diguem-ne, per aconseguir trobar la longitud, perquè aquestes coses, aquestes fractals, encara que els subdivideixis a l'infinit, la longitud d'això sempre va creixent una mica, però tendeix a un límit, i no passa d'un límit, és a dir, que té un límit finit. I cabe suponer que la costa catalana té un límit finit, no és infinita. Oi? Llavors van intentar aplicar els fractals, que és una cosa controlada, a una costa, però no hi ha manera. És a dir, mai una costa segueix un fractal. Si hi ha costa, la costa, oi? Però no hi ha res. O sigui que amb tots aquests refinaments matemàtics s'acosten. Sí, vale. Intenten però no hi ha cada vegada més aproximació a la realitat, sí. Que s'escapa, al final, i s'escapa. I encara hi ha exemples atacables fàcilment, després hi ha coses molt més difícils encara que aquestes. La magnitud del dolor d'uns pares que han perdut el fill als 20 anys, per exemple, això. A veure com ataquen els matemàtics per aquí. I encara els artistes ataquen bé, eh? Els artistes tot ho plantifiquen, però perfecte, eh? Perquè usen un altre principi, el principi de l'alteració, que dic jo.
però si uses el principi aquell, el de les matemàtiques, el principi de la identitat, no hi arribes mai aquí. Hi ha un moment que s'acaba, per aquí no passa més. Això és la curvatura meva.